Miquel, conhecedores, plat de festa de Sant Martí desmarcat. Sí. Explica-mos un poc l'origen del plat o per què es feia aquest plat. Bueno, aquest plat, per començar, te diré que és un plat de cuina menorquina 100%, el que passa que és un plat relativament modern, perquè el tomàtic, tu saps que va venir posteriorment després del descobriment d'Amèrica i aquí va arribar molt tard. Però bueno, és segle XIX, imaginem que deu ser per aquí damunt. I a Mercadal, en concret, és un plat que el feien per les festes de Sant Martí. Es batla en aquestes fetges solia obrir la veda d'anar a caçar cuinis, aposta perquè la gent el dia de Sant Martí tingués cuní a casa seva, per poder menjar. És una de les petites anècdotes que té la gastronomia d'aquí, no? I a més és un plat que podem menjar tant fred com tard com ben igual, aquest plat anava molt bé perquè el podies tenir preparat i així mateix dels temps, que diguéssim, tot i que el tomàtic cuidar d'un vell, perquè el calor el pot fer mal, el pot triar, que dèiem, pot ser dolent pel cos, però bueno, era un plat i anava molt bé, perquè el podies tenir preparat i qualsevol hora podies treure el conill damunt la taula. Enguany toca, Enguany toca. Enguany toca després de 2 anys, toca ja és hora, no? Sí que és bé.